El joc del rascat o marro és un joc tradicional molt present al segle XIX i començament del XX. Amb la importació del futbol des d'Anglaterra, s'oblidà i actualment és conegut per pocs. El joc del marro va ser molt popular en l'àmbit educatiu, concretament a l'Escola del Mar i en el model de Vergés. Com qualsevol esport en grup, el joc del marro exigeix habilitats cognitives per desenvolupar les tàctiques i estratègies, a més de memoritzar quins són els companys i adversaris. Es requereix un alt rendiment motriu i exigència física. Existeixen moltes variants del joc del marro o rascat depenent del país, època o zona. Però bàsicament tracta de 2 equips de 10 jugadors cada un. Cada equip se situa a casa seva, al seu espai, i l'objectiu és fer 5 prisioners de l'altre equip. El joc acaba quan tots els components de l'equip adversari són capturats. Els alumnes del curs Accés al Grau Superior del Centre d'Alt Rendiment de Sant Cugat organitzaren a les mateixes instal·lacions del centre el primer torneig del joc de rascat per a tot l'alumnat del cicle superior i de grau mig d'aquest institut i d'aquesta forma recuperar el tradicional joc. La jornada que va tenir lloc al CAR de Sant Cugat va durar 3 hores, reunint més de 200 participants, majoritàriament alumnes i professors del propi CAR. Els organitzadors van preparar tot l'esdeveniment elaborant el reglament, les actes, fent els emparellaments, entre d'altres. Al torneig, que es va iniciar amb un ball espectacle, hi van participar 8 equips, distribuïts en 2 grups, un de grau superior i un altre, principalment, de grau mig. La final del torneig va enfrontar el millor equip de cada grup i la victòria se l'endugué el curs Accés al Grau Superior. La festa de Cloenda va acabar amb el repartiment de premis a les millors disfresses, millor jugador, primer i segon classificat.